Molt bé, doncs anem a resoldre aquest exercici. Vale? Primer, etap. Analitzem. Et vol dir dos carbonis, mentre que A vol dir que és un alcà. Com ho fem? Primer de tot dibuixem els dos carbonis. Sempre és la mateixa rutina. Dibuixem dos carbonis. Una vegada dibuixem dos carbonis, fem l'enllaç que uneix aquest carboni amb aquest carboni. Llavors, aquest carboni van tres hidrògens, aquest carboni van tres hidrògens. CH3, CH3. Fixa't que aquest carboni està envoltat, cada carboni ha d'estar envoltat per quatre enllaços. Aquest carboni té el seu enllaç, un més els tres enllaços de cada hidrogen. 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Anem al pantà. Pent. Pent vol dir 5, per tant dibuixem 5 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5. A continuació, com és un alcà, tots els carbonis estaran enllaçats de manera simple, amb un sol enllaç. Per tant, carboni, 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 carboni. Enllaç, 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 enllaç. Ara què passa? Que hem de saturar amb hidrògens. Aquest carboni, com ja té un enllaç, hi haurà tres hidrògens. Ara, en aquest d'aquí, dos hidrògens. En aquest d'aquí, dos hidrògens. En aquest d'aquí, dos hidrògens. En aquest d'aquí, tres hidrògens. Fixa't, cada carboni està envoltat per quatre enllaços. Un enllaç més tres. Dels hidrògens són quatre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 carbonis, per tant. L'hexà, exactament el mateix. Hex. Què vol dir hex? 6. Dibuixem els 6 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A continuació, com és un hexà, terminació A, és un alcà. Per tant, tots els carbonis, enllaç simple. Enllaç, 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 enllaç. I ara hem de saturar amb hidrògens. Hidrògen. Aquí hi haurà 3 hidrògens, més aquest enllaç són 4 ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. CH3. D'acord? Ara, això hem formulat a partir d'un nom. Ara, a partir d'una fórmula, hem d'anomenar. Com es fa això? Fixeu-vos, tenim aquesta fórmula. CH3, CH2, CH3. Quants carbonis hi ha? 3. Per tant, si hi ha 3, per dir que hi ha 3 carbonis, hem d'utilitzar prop. I ara, com tots els carbonis estan units de manera simple, amb un sol enllaç i només hi ha carboni i hidrogen, això serà un cropà. Anem al de sota, en aquest d'aquí. Anem a comptar quants carbonis hi ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Com n'hi ha 9 carbonis, hem de posar la paraula o el prefix, numeral, perdó, non. Vale, ara, analitzem. Tots els carbonis estan enllaçats de manera simple, amb un enllaç simple. Per tant, es tractaria d'un alcà nonà. Anem a aquest d'aquí. Vale? Observem, carboni, hidrogen, i que tots els enllaços són simples. Comptem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Per tant, li correspon et. Et. Li falta la T, que vol dir C. D'acord? Molt bé. Ara, com tots els carbonis estan enllaçats de manera simple, apta. El nom d'aquest hidrocarbur serà apta.